el cas del Davis de Vandellòs també va celebrar la castanyada, però en aquest cas ho van fer dimarts 1 de novembre a les 6 de la tarda. La castanyada al casal Davis de Vandellòs va constar d'un berenar a base de pa amb tomàquet i embotit, castanyes, panellets, vi i aigua. En ell hi van participar unes 200 persones. Se fa cada any la castanyada, és un dia que venen doncs, tots els jubilats, se fa un preu molt baix perquè fem pagar 3 euros. I bueno, és un dia per retrobar-nos. I més enguany té més significat perquè el casal que feia la castanyada, el casal al centre d'en Dios, no la fa. Per tant, és bueno. Han donat aquest servei que enguany el centre va decidir no fer-lo. La festa va començar amb els parlaments del president del casal, de l'alcalde del municipi, Alfons García, i del cap de llista per Tarragona a les pròximes eleccions generals del 20 de novembre, Jordi Jané. En aquests parlaments es va fer referència a la tradició catalana de celebrar la castanyada i tenint en compte que era el dia de Tots Sants es va tenir un record per totes aquelles persones que ja no estan entre nosaltres. Aquesta celebració de la castanyada tenia un caire especial, ja que va ser el primer acte de la nova junta del casal d'Avis, una junta elegida per votacions el passat mes d'octubre i presidida per Carles Barceló. No hi havia pensat d'entrar-hi, però després quan vaig sortir elegit entre els candidats pues, ho he agafat amb il·lusió i m'agradaria fer coses. Per descomptat que la continuïtat hi serà. Després, quan estem una mica estabilitzats, perquè ara el que estem és una mica fer el rodament, pues que si surt alguna activitat nova la promocionarem també. Però gràcies a això no es queda col·lapsat, perquè doncs els que es queden de l'anterior saben més o menys ja com va tot, no? I nosaltres pues, a arrimar l'ombra de moment, després ja farem el que puguem. Així, a partir d'ara, la nova junta, la qual ha renovat la meitat dels membres, serà l'encarregada d'organitzar tots els actes que celebra anualment aquesta associació. Mira, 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 mira.